Lluís Miquel, tu que has sigut un referent, que tens aquesta trajectòria tan llarga, que has cantat amb Serrat, amb Sabina, amb Raimon, Pi de la Serra, Ovidi, hi ha una cosa que per a tu serà una simple anècdota, però per la qual t'han preguntat estos últims anys, i és la famosa cançó de Mercadona, que també la vas composar tu, a Gent de Valer. I és Bueno, una cosa que ha sigut un fenomen viral en internet, que s'ha fet trending topic en Twitter sí, i que la sí, gent fa muntatges de conya, sí, ja. i eres tu el creador. Sí, sí, això de Mercadona és que primer varen vindre uns senyors a dir que anaven a muntar una xarxa de supermercats que es deia Doña Amparo, els supermercats, es deien Doña Amparo, i que si podien fer una musiqueta i tal i qual, i varen fer allí en l'equip una musiqueta per a Doña Amparo, lo gravaren, se inauguraren els Doña Amparo i tal, i al cap d'uns mesos van dir que estos de Doña Amparo desapareixien i s'anaven a muntar uno que dirien Mercadona. Estic parlant de l'any que seria el 79, 80, per ahí. Bueno, i vingueren també per encarregar-nos els mateixos lo de Mercadona. I jo me'n recordo que estigueren reunits allí amb els músics i tal i qual, feien proves, pim, pim, pam, pam, i la Mercadona, tal, ui, va, i al final me vaig tancar en el meu despatx i fent altres coses dic, Mercadona, Mercadona, hosti, Mercadona, Mercadona, era així. I després vas dir, no és millor Mercadona, trencar la O i fer-la dos notes. Ostres, me puig al piano, en altre i tal, mira a veure això que vos sembla. Bueno, les varen gravar el jingle, les van cantar, però en una versió molt llarga, d'un minut i tal. Jo vaig fer exclusivament això, per lo que s'ha fet famós el jingle de Mercadona, el Mercadona, Mercadona, vale, i bé, però saps què passa? Que en aquella època jo el que volia és tindre clients i que estigueren a gust en nosaltres. I després me pregunten, però tu això ho donaries d'alta en autors? Jo no he donat d'alta res. D'això, jo què? Això me va eixir i va eixir de casualitat. Però de veres que no li donaven importància a això, ni he tornat, o sigui, jo no cobre d'això ni res, no. Jo ho vaig fer perquè eren uns bons clients meus, això ho vaig fer, no vaig a passar factura al cap dels anys, saps? Només vull